Ara estem a la Casa de la Música, que la Diputació el que ha fet ha sigut invertir per a rehabilitar la Casa de la Música per a impartir el grau professional. Assistim a la sala d'assaig, que ha sigut l'última inversió que ha fet la Diputació, i les obres ja estan fetes i ja estan revisades per la Generalitat, han dit que estan bé, i ara estem en la fase de que els músics tenen que presentar els projectes perquè els ho aproven, i si no passa res, a setembre, octubre, no sé quan es comença el curs, ja es començarà el grau professional. I ara, per exemple, estem així en la Casa de la Societat Artística Musical d'Alginet, que m'han dit que pront van a fer el 125 aniversari. La veritat és que crec que no valorem suficient els valencians i les valencianes el que tenim, la cantera d'artistes, de músics que tenim al nostre país, i la veritat és que quan vens a una societat musical com la d'Alginet i veus les seues instal·lacions i veus a la seva directiva, parles en ells, la importància que li donen al fet d'estar així treballant amb els joves i les joves del poble per tal de poder formar-los com a músics, ens donem compte de la meravella que tenim.